En aquest vídeo anem a treballar la interferència. Anem a saber què és la interferència i quins tipus d'interferència n'hi ha. Sobre aquest diagrama podem observar dos focus, este d'aquí, focus A, i este d'aquí, focus B, que estan emitint dues ones que són exactament iguals. Quan aquestes dues ones van avançant a través de la superfície, vegeu que es produeixen punts com aquest d'aquí, en el qual està fosc, o punts com aquest d'aquí, en el qual obtenim molta il·luminació. Aquest d'aquí serà una interferència destructiva i aquest d'aquí serà una interferència de tipus constructiu. Per a treballar aquest apartat, la interferència, anem a suposar que tenim este focus aquí, que anem a anomenar focus 1, i este aquí que serà el focus 2. S'emitirà una ona, que va ser la ona 1, la ona A, que vindria per aquí, i la ona 2, que vindrà per aquí. De forma que obtindrem aquest diagrama d'aquí. Focus 1, focus 2, distància que recorrerà des del focus 1 fins al punt on anem a estudiar la interferència i distància des del focus 2 fins al punt que anem a estudiar la interferència. A aquesta distància, des del punt 1 fins al punt problema, anem a anomenar-la distància x sub 1. I aquesta distància aquí l'anomenarem x sub 2. Com que la interferència és el punt en el qual es troben dues zones, el que anem a estudiar és sobre el punt P, què està passant quan arriba la ona A i la ona B. En definitiva, el que anem a fer és sumar la ona A i la ona B. L'equació general d'una ona, recordem que és igual a l'amplitud, el seno, omega t, minus k sub x, és el desfase. Per a treballar la interferència, anem a suposar que la omega és exactament igual, omega sub 1 serà igual a omega sub 2, que la k sub 1 és igual a la k sub 2 i que el desfase inicial phi sub 1 és igual a phi sub 2. A més, la interferència anem a estudiar-la en el mateix temps. Per tant, temps sub 1 serà igual a temps sub 2. Quines diferències anem a trobar entre la ona que és de la focus 1 i la ona que és del focus 2? Doncs l'única diferència serà el camí recorregut des de la posició del focus fins al problema per x sub 1 i x sub 2. Aquestes dues variables són les úniques que seran diferents. Per tant, anem a plantejar l'equació de la ona i per tant quedarà que I sub A, és a dir, la ona que arriba des del focus 1 serà igual a l'amplitud multiplicada per el seno de omega t menos k x sub 1 més phi sub 0. Igual, la ona que arribarà al punt P des del segon focus serà igual a la A multiplicat pel seno d'omega t menys k per x sub 2 més phi sub 0. I el que hem de fer és sumar aquestes dues zones per a obtindre la interferència, per a obtindre què està passant en aquest punt. Per tant, la ona total en el punt de la interferència serà igual a l'amplitud multiplicada pel seno t per x sub 1 més phi sub 0 més a el seno de omega t menys k per x sub 2 més phi sub 0. Aquí vegem que tenim la A i la A que es repeteix i per tant la podem treure factor comú i per altra banda a tot això que està aquí dins podem dir-li alfa i tot això que està aquí dins podem dir-li beta. De forma que aquesta ona total d'aquest punt P en el que estem estudiant la interferència el podem calcular com l'amplitud multiplicat per seno d'alfa més el seno de beta. I aquí hem de recordar una propietat de la suma del seno, que és que el seno de alfa més el seno de beta es igual a 2 veces el seno
de alfa més beta partit per 2 el coseno de alfa menys beta partit per 2. Si recordem l'equació que havien arribat abans, la y era igual a 2 vegades la suma del seno d'alfa més el seno de beta. Si utilitzem aquesta equació d'aquí, esta interferència la podem calcular com 2 vegades l'amplitud pel seno d'alfa més beta partit per 2 coseno d'alfa menys beta partit per 2. Si recordem d'abans, alfa era igual a omega t menys k x sub 1 más phi sub 0 y beta era igual a omega t menos k per x sub 2 més phi sub 0. Si fem el desenvolupament complet, quedarà que la interferència de punt P serà igual a 2 veces l'amplitud multiplicada per seno de omega t menos k x sub 1 més phi sub 0 més omega t menos k x sub 2 més phi sub 0 partit per 2 multiplicat per coseno de omega t menos k x1 más phi sub 0 menos omega t menos k x sub 2 més phi sub 0 partit per 2. Si observem, omega t que suma, omega t que resta, se'n va. Phi sub 0, phi sub 0, se'n va. I me queda menos k x sub 1 menos k x sub 2. De forma que jo puc escriure que la interferència és igual a 2 vegades l'amplitud. I ara vaig a canviar l'ordre i vaig a posar davant el coseno de k por x sub 2 menos x sub 1 partido por 2 seno de 2 vegades omega t menos k por x2 més x sub 1 de 2 vegades phi sub 0. Si observem, aquí tenim una dependència amb el temps i aquest terme d'aquí no dependrà del temps. Per tant, aquest terme d'aquí és el que em va determinar si en un punt determinat la interferència serà 0 o la interferència tindrà un altre valor en funció del temps. Amb això podem simplificar aquesta equació deixant que la interferència serà igual a l'amplitud resultant, que serà tot aquest terme, multiplicat per un seno que va estar en funció del temps, que serà tot aquest terme d'aquí. I el que ens interessa de veritat és quin és el valor que té l'amplitud resultant en cada punt. Així, l'amplitud resultant serà igual a 2 vegades l'amplitud multiplicada pel coseno de k per x sub 2 menos x sub 1 partido per 2. I aquest terme d'aquí és el que ens va dir si una interferència és de tipus constructiu o va ser de tipus destructiu. Perquè siga de tipus constructiu, l'amplitud resultant anem a exigir que siga la màxima possible i si volem que siga destructiva, l'amplitud haurà de ser 0. Esta serà destructiva i esta serà constructiva. I en el proper vídeo anem a demostrar estos dos.